Benvinguts a aquesta conferència de la Societat Catalana de Geografia, que és la primera vegada que fem un sistema així per fer les videoconferències, evidentment forçadament, i hem hagut de pagar també la novetada, doncs, per veure com fer-la funcionar correctament. Bé, espero que tothom estigui en bona salut, i també les persones del vostre entorn. I bé, és la primera vegada, com deia, que fem servir aquest format de videoconferència sense reunió en un únic lloc públic per una de les seves activitats públiques de la societat. La reunió és només virtual, però malgrat que en aquesta primera ocasió hem limitat l'aforament de les sòcies i socis, s'han connectat ja en aquests moments 30 persones, una quantitat que ja supera la que reuneix en una sala quan fem les conferències a la seu de l'IEC, no? En promig. Bé, com és habitual en aquests casos, doncs tenim un ponent que tindrà entre 45 minuts i una hora per fer la seva exposició inicial. I després tindrem un col·loqui fins a 9:15, com a molt tard, també és habitual. I, en principi, per fer el col·loqui utilitzarem un sistema que, si veieu en la part baixa de la pantalla, la Q i A, Questions and Answers, allà podeu escriure les vostres intervencions. Si al final, doncs, hi hagués algú que volgués intervenir oralment, doncs també hi hauria la possibilitat, però en principi és millor, doncs, que aneu enviant per escrit a través d'aquest xat. Bé, passats aquests preliminars, la primera qüestió és presentar el ponent que ens fa l'honor avui d'inaugurar aquest nou format de videoconferències. Antoni Luna i García és llicenciat en Filosofia i Lletres per la Universitat Autònoma de Barcelona, màster en Urban Planning i doctor en Geografia per la Universitat d'Arizona. Actualment és professor titular d'Anàlisi Geogràfica Regional al Departament d'Humanitats de la Universitat Pompeu Fabra i director del grau Global Studies. També és director del màster Metròpolis en Arquitectura i Cultura Urbana organitzat pel Centre de Cultura Contemporània de Barcelona conjuntament amb l'Institut d'Educació Contínua de la UPF. Ha estat coordinador dels programes per a estudiants estrangers de la UPF durant el període del 2003 al 2010. Ha impartit classes a nivell de màster i de grau per programes a Barcelona de les universitats de Chicago, Pennsylvania, Georgetown, Duke, University of California, Davis, i per al Consortium for Advanced Studies of Barcelona. Els seus principals temes d'investigació són la geografia cultural i política, els estudis urbans i la didàctica de la geografia. Entre les seves publicacions destaquen Teoria i paisatge, reflexions des de mirades interdisciplinàries, del 2011, Reimagining National Identity in a Changing Europe, del 2009, i The Occidental Tourist, Site, Orientalism and the Mediterranean, del 2004. Bé, he de destacar també que l'Antoni Luna va ser vocal de la Junta de Govern de la Societat Catalana de Geografia entre l'any 2000 i el 2012, anys en els que contribuïa a la projecció internacional de la societat. L'any 2016 va ser un dels organitzadors del primer col·loqui internacional en geohumanitats, sota el títol Tancant cercles, obrint horitzons, del que se'n va publicar un número monogràfic a la nostra revista Treballs, concretament el número 84. Ara, el grup de recerca en geohumanitats de la Universitat Pompeu Fabra, del que forma part, prepara un segon congrés per al 2021. Per acabar la meva introducció i donar pas tot seguit al ponent, em permeto una lectura que em sembla significativa en aquesta conferència sobre geohumanitats a la societat. Es tracta d'un fragment de la presentació del número monogràfic al que acabo d'al·ludir, signada per Rosa Cererols, Joan Noguer i el mateix Toni Luna, que diu així:
En aquest sentit, comptar amb el recolzament de la Societat Catalana de Geografia també deixa constància, una vegada més, de la trajectòria integradora d'aquesta institució, que històricament ha acollit no només les aportacions científiques de l'acadèmia i de la professió, sinó també les inquietuds d'una societat civil informada que està interessada pels temes que tenen a veure amb la geografia en el sentit més ampli del terme. Una simple ullada a les activitats que la societat porta fent des de dècades enrere exemplifica l'ampli ventall de mirades geogràfiques de la societat catalana, la qual ha convertit la institució en un punt de trobada entre la geografia acadèmica, les diferents pràctiques professionals, educació, política, gestió, comunicació i la societat civil, un paper inclusiu únic del que cal reconèixer la seva importància. Així, portar les geohumanitats a la Societat Catalana de Geografia ha estat la millor manera de tancar el cercle per retre homenatge a tots aquells temes que sempre han interessat al conjunt dels seus membres. Per tant, un cop més, portem les geohumanitats a la societat. Gràcies, Toni, per la teva presència avui. Gràcies per aquesta introducció i gràcies a la societat, a Josep Oliveres i a tota la Junta per haver-me convidat a fer aquesta conferència. Pels que em fa molta il·lusió fer aquesta conferència, m'hagués agradat fer-la en viu perquè m'agrada molt el local de l'IEC, però bueno, les circumstàncies han de fer així i ja està. Per mi, crec que és important dir una cosa. Jo crec que vaig decidir, l'altre dia ho repassava, vaig decidir ser geògraf professionalment el dia que vaig anar a una conferència de la Societat Catalana de Geografia i em sembla que era finals dels 80, principis dels 90. I aquesta és la meva primera conferència dintre dels cicles que fan a la societat. Espero que no sigui l'última i pugui fer-la alguna vegada en presencial. I em fa una enorme il·lusió. M'agrada molt el que hagis citat aquest tros de la presentació del número de treball sobre el Congrés de Geohumanitats, perquè jo crec que realment és tancar un cercle i és un reconeixement, i la ponència que faré avui va en aquesta direcció. La geografia és quelcom més que allò que estudien els professors de geografia a les universitats, i hi ha tot un tema de sensibilitat sobre temes geogràfics i sobre realitats geogràfiques que fan diferents actors dintre de la societat, i que és una de les coses que intentem treballar amb el projecte amb el que estic treballant actualment, que és aquest sobre les geohumanitats. Passo a posar el PowerPoint i començo amb la presentació. Bé, el títol d'aquesta conferència serà Geohumanitats en clau catalana, quan el territori esdevé creatiu, i està l'he organitzat amb quatre punts, amb un preàmbul i un epíleg, amb el qual repassaré alguns casos concrets que he treballat recentment, part d'un projecte de recerca que tenim actualment a la Pompeu, juntament amb la Rosa Cererols i altra gent del departament, i ens portarà a dos territoris dintre de Catalunya, que és el Moianès i el Priorat, que serà aquesta segona part. I després parlaré una mica sobre el concepte de geocreativitat en espais no urbans i tot el tema de l'activisme territorial, que és una altra de les parts molt interessants que trobeixen a través de les arts. Començaré amb el preàmbul parlant de l'incendi de l'Òdena el 26 de juliol del 2015. El diumenge 26 de juliol es va produir en aquell moment l'incendi més gran d'aquell estiu al terme municipal d'Òdena, molt a prop de Montserrat, amb un bosc preciós que té vistes sobre Montserrat. L'incendi va cremar aproximadament unes 1.293 hectàrees de bosc i va ser un dels incendis més importants d'aquell estiu. Malauradament no ha sigut el més gran mai, sinó n'hi ha hagut altres més grans, però va ser molt important. Evidentment, la tasca dels bombers i el ressò dels mitjans de comunicació es van fer immediats, sobretot als diaris locals, sobre la magnitud i la virulència d'aquest incendi, que sortosament no va provocar cap ferit greu ni cap mort, però sí unes quantuoses pèrdues de bosc en aquesta zona.
l'endemà o dos dies després, els polítics i els gestors públics van començar a fer el repàs del que havia passat i van sortir els diaris conforme ja estava tot controlat i que es farien les coses possibles per repoblar-ho i tot aquest tipus de mesures. L'estudi dels incendis és una de les àrees molt habituals entre els geògrafs i sobretot els geògrafs catalans. Jo, que havia tingut la sort de viure també als Estats Units, recordo que també era el tema favorit dels geògrafs nord-americans, sobretot de la zona de Califòrnia. Per tant, els incendis s'estudien des de la geografia física, des de la geografia econòmica, la geografia del paisatge, des de diferents punts de vista. El que passa és que l'efecte que té l'incendi, a part dels condicionants econòmics, ambientals, de tota mena, té també, en molts casos, un element emocional. Companys meus de la universitat que han viscut en zones on hi ha patit incendis d'aquest tipus sempre expliquen la por i el so i tot el sentiment que provoca la crema d'espais que són quotidians i estimats per la gent. És això que va portar a un d'aquests bombers, un veí d'Òdena, Marc Sallarès, que és un dels bombers que va treballar amb l'extinció d'aquest incendi, però que al mateix temps és un artista que és llicenciat en Belles Arts i es dedica a fer instal·lacions artístiques. Durant aproximadament un any va estar construint amb les branques cremades i els troncs dels arbres que estaven en peu, creus, i va fer una creu per cada una de les hectàrees que es van cremar, creant el que ell li diu el bosc de les creus. A la diapositiva teniu el link de la seva pàgina on té tota l'explicació sobre aquest tema. És una forma diferent d'analitzar o de veure el territori des del punt de vista més emocional, més sentimental, però evidentment és molt plàstica, les imatges són realment impactants. Ho va fer en una zona de fàcil accés, amb la qual va tenir un ressò important amb la premsa local, i serveix d'alguna forma, per mi el que em semblava molt interessant, és una forma de comunicació molt poderosa. De forma que a mesura que el bosc de les creus es va escampant entre els mitjans de comunicació, va arribar a mitjans de comunicació internacionals d'arreu del món. Si entreu a la seva pàgina web, hi ha el llistat de totes les revistes i entrevistes que li van fer arreu del món, i és espectacular. I abans això et fa reflexionar de que també és una altra forma de veure la geografia i té una capacitat de comunicació enorme a nivell local, perquè és un sentiment local, però també amb una dimensió amb els mitjans de comunicació internacionals brutal. Possiblement de l'incendi d'Òdena no es va fer ressò cap mitjà de comunicació fora de l'estat espanyol, però en canvi del bosc de les creus sí que van parlar, i aquí teniu una imatge del Wall Street Journal, per exemple, que ho va posar en portada. O sigui, d'alguna forma, quin paper tenen aquest tipus d'activitats creatives? És això el que una corrent dintre de la geografia comença a parlar dintre de les humanitats d'aquest concepte de la geocreativitat. I és això del que vull parlar avui amb aquesta petita ponència. Parlem de humanitats i geocreativitat. La tradició més humanística dintre de la geografia, i jo crec que en part també lliga molt amb la tradició catalana de la geografia més tradicional, parla d'aquest concepte de l'experiència geogràfica. Per mi, un dels textos que m'ha servit molt per introduir-me en aquest tema és un text clàssic de l'Éric Dardel, un geògraf francès dels anys 50, que té un llibre sobre l'home i la terra, amb el qual parla d'aquest concepte de la geograficitat. La idea de que qualsevol persona, estudia o no estudia geografia, experimenta el fet geogràfic.
I és aquesta tradició la qual podem connectar-la amb la geografia anglosaxona de l'àmbit de la geografia humanística i geografia cultural, com els treballs del Jifu Tuan, el Dennis Cosgrove i molts altres. El tema de geohumanitats és, per tant, intenta lligar els espais d'interacció entre la geografia, els seus conceptes, lloc, espai, local, global, escala, tot aquest tipus de conceptes, les seves teories, humanística, quantitativa, crítica, la que sigui, i les seves pràctiques, treball de camp i cartografia, amb les diferents expressions des de les humanitats. Jo crec que vaig sentir la necessitat de treballar amb això perquè, com sabeu, fa més de 20, quasi bé 25 anys que treballo en un departament d'humanitats i he hagut d'explicar geografia per gent que estudia bàsicament humanitats. Per tant, per mi, l'espai de la geografia en les humanitats és un espai molt natural. Possiblement no ho és tant amb altres facultats arreu de l'estat, arreu del país o arreu de l'estat espanyol, però sí que ho és per mi amb el meu context universitari. El terme geohumanitats apareix, de fet, com una revisió de, tant epistemològica com metodològica de com fer geografia. Apareix a partir d'una sèrie de congressos que es munten, sobretot en l'àmbit anglosaxó. És un concepte que sorgeix de nou de l'àmbit anglosaxó, que hi treuen una sèrie de llibres, que és aquest de Geohumanities, que teniu aquí davant, i fa des de fa 5 anys, em sembla, han començat a treure una revista dedicada exclusivament a geohumanitats, publicada per l'Associació Americana de Geògrafs. I els treballs recents d'aquest àmbit són persones com la Harriet Hopkins, el Tim Creswell, l'Odi Moll, la Deborah Dixon, el Michael Deere, tota aquesta gent ha treballat en diferents àmbits dintre de les geohumanitats. Destaquen universitats com el Royal Holloway de Londres o la Universitat de Leicester, a Anglaterra, i algunes altres a Estats Units. Actualment també la Universitat d'Edimburg, la Universitat de Glasgow, és bastant més britànic que nord-americà. I explicaré una mica les geohumanitats en el context nord-americà. S'han dirigit més a allò que ara se li està dient les digital humanities, les humanitats digitals, i es dediquen a anàlisis de... O sigui, és una cosa molt més tècnica, molt orientada a aplicacions tècniques per la història, per la geografia, de sistemes d'informació geogràfica, mentre que la part britànica s'ha dedicat, o inclús la part australiana, es dedica molt més a aquest concepte de la geocreativitat, que és del que parlaré avui. Per tant, el concepte de geohumanitats ja és prou complex en l'actualitat i té un ressò important. No entraré més en debats teòrics sobre aquest tema perquè crec que no és el moment. El que sí que volia parlar és aquest concepte de creativitat. La Harriet Hopkins, que és aquesta geògrafa de la Royal Holloway, juntament amb Arnoldi Mould, han creat un centre per als humanities al Royal Holloway de Londres, amb el qual han treballat molt aquest concepte de les geografies creatives, o la Creative Geographies, que li diu en el seu llibre. És aquesta idea de com podem utilitzar la part creativa com a una font d'inspiració, però també una font d'informació sobre la realitat geogràfica. I és aquest el punt amb el qual em dirigeixo en l'actualitat, aquesta idea de les geografies creatives. La geocreativitat pot ser de diferents tipus, o mètodes de recerca creatius, o simplement recerca artística, o creativitat en la recerca, o recerca basada en pràctiques creatives. Explico una mica què vol dir cada una d'aquestes coses i poso exemples concrets. Mètodes de recerca creativa o recerca artística, per mi, quan la primera vegada que vaig sentir parlar d'aquests temes, immediatament em van venir imatges al cap. Els dibuixos que havien fet geògrafs com el Pierre de Fontaine o qualsevol altra persona que es dediqui a fer dibuixos amb el territori estan fets per una tasca informativa, tècnica, científica, però tenen un valor creatiu. El Joan Noguer, per exemple, fa anys que escrivia o escriu encara columnes amb La Vanguardia o a l'Ara o en diferents diaris sobre diferents conceptes del paisatge, però ho escriu des d'un punt de vista purament, diguem,
prioritàriament divulgatiu, però té un valor també de, té un valor literari en si mateixa. De fet, s'han publicat alguns reculls d'aquests articles amb, amb llibres com aquest d'Entre paisajes. Finalment, recordo en una conferència de l'AGE les presentacions d'en Panareda fent aquests dibuixos fantàstics sobre, el, sobre els perfils ecològics de les riberes d'un riu. I són preciosos dibuixos per explicar alguna cosa que també té un valor fàcil. Per tant, tu fas servir elements creatius a l'hora de fer la teva recerca. Aquesta seria, des de la fotografia, hi ha treballs molt interessants analitzant els dibuixos o les fotografies que han fet geògrafs, sobretot geògrafs físics, arreu del territori, com han enquadrat, quin tipus de fotografia han fet, quin tipus d'enfoc, o sigui, coses d'aquest tipus. Gent que fa escriptures molt interessants, els que s'han dedicat a fer vídeo, els que han fet pintura, aquarel·les, tot aquest tipus de coses, que poden ser geògrafs o qualsevol altre tipus d'actor sobre el paisatge. La creativitat a la recerca és una altra forma, és com integrar la teva recerca amb elements creatius. Quan vam fer el Congrés de Geohumanitats, el professor Ojeda de la Universitat Pablo de Olavides a Sevilla va presentar un treball fantàstic, molt interessant, que era una interpretació del territori. Ell deia que era una hermenèutica del territori, amb el qual ell treballava sobre el paisatge del, de les marismes del Guadalquivir i del, del Coto de Doña Ana, fent servir un equip interdisciplinar, amb el qual hi havia un escriptor, una pintora, una artista plàstica, i ell. Llavors, tots tres analitzaven el paisatge fent servir els tres elements a l'hora. I d'això han sortit diverses publicacions molt interessants. I actualment ens va enviar l'altre dia un link enmig d'aquest lío del confinament. Ha fet inclús un programa per a una televisió local sobre els paisatges de l'Io fent servir aquests tres elements. Pintura, literatura i el propi coneixement geogràfic. La Rosa Cerarols, que com sabeu treballa també amb mi, amb el grup de recerca de Humanitats i el Departament d'Humanitats de la Pompeu, va fer fa un parell d'anys, o gairebé tres anys ara, va comissionar una exposició a la qual hi va dir Espai de Llocs i va portar artistes de diferents punts que feien diferents reflexions sobre l'espai des del seu punt de vista artístic. I va exposar-ho durant uns dies al centre, a l'Associació Cultural Convent, al Berguedà. I aquesta també va ser una forma de fer una reflexió sobre l'espai. Aquestes serien creativitats en la recerca. Fer servir diferents elements artístics per arribar a noves conclusions teòriques. El cas més exagerat és el Tim Creswell, que és un professor actualment a la Universitat d'Edimburg, que és un dels valedors del Geohumanitats, és l'editor de la revista, és un deixeble del Gifu Tuan. Ell ha intentat profunditzar la seva metodologia geogràfica fent servir la literatura i la poesia. Per fer això, ha fet un doctorat en literatura creativa, de forma que això pugui fer servir com a tècnica per estudiar geografia. I l'última publicació, que és una aproximació literària a un dels carrers on hi havia passat més, on és més profunda l'empremta de la immigració a Chicago, és una reflexió al voltant d'això. Té poemes de diferents espais, de diferents llocs i diferents coses. Actualment, durant el confinament, també cada dia llegeixo un poema amb xarxes socials sobre alguna referència geogràfica concreta. Suposo que també deu estar produint poemes en aquest moment. El que sí que farem avui és recerca basada en pràctiques artístiques. És a dir, en comptes de jo analitzar què és el que puc aprendre, sí que analitzo la mirada des de l'altre. O sigui, és una posició. Jo de tot l'equip de les Geohumanitats de la Pompeu, sóc el menys creatiu de tots i, per tant, l'únic que puc fer és mirar la creativitat dels altres. És l'únic que em dedico. Llavors, aquí analitzem, sobretot, el projecte amb el que estem treballant són, sobretot, espais o residències artístiques al territori
fora de l'àmbit urbà. A l'àmbit urbà hi ha moltes, sobretot aquestes mena de factories de creació, que en tenim moltes a Barcelona, a Tarragona, a Girona, però nosaltres volíem fer-ho fora del territori per una cosa que explicaré més endavant. Per tant, què són per nosaltres les què hem trobat de humanitats en clau catalana? En el territori català, sorprenentment, quan vam començar, pensàvem que era purament una anècdota d'un parell de casos, i a mesura que anem rascant, van sortint més i més experiències, més realitats d'aquest tema. Cada dia em sorprèn més la quantitat de coses que hi ha. És cert que també ho podríem mirar i passaria una cosa bastant similar a França, on tenen moltíssims espais, Itàlia, el Regne Unit, Estats Units. La variable interessant en el cas català és la vinculació amb el territori de molts d'aquests artistes, mentre que en altres països el que han passat és són artistes urbans que es decideixen anar-se a una zona rural perquè és més barat, perquè és un lloc més seductor per la creativitat i creen en allà, però tenen poc vincle o un vincle menys proper amb la realitat local del lloc on fan les seves activitats. Per tant, tenim artistes com el Marc Sallarès o d'altres que es dediquen a fer instal·lacions artístiques en el territori, com el Bosc de les Creus que hem vist fa un moment. Però també tenim aquestes residències d'artistes que tenen, el que fan és convidar artistes d'arreu del món a que facin activitats a dintre del territori. I aquesta és una de les... Són els dos àmbits amb els que hem treballat, però sobretot hem treballat amb aquest segon de les residències d'artistes. Aquí en tenim alguns exemples d'artistes que han fet obra al territori, ja sigui Land Art o Earth Art, que són tots aquests sistemes de fer servir el territori com a peça d'art, però hi ha tot tipus d'instal·lacions, des del Marc Sallarès, que hem parlat, o l'Albert Cusi, o l'Àngels Freixanet, el Pere Jaume, el Marco Noris, la Clara Nubiola, Rocío Dubé i molts altres. Podríem tenir un llistat molt més llarg de gent que ha fet treball sobre el territori i de formes molt realment provocatives. M'encanta, sempre poso l'exemple de l'Albert Cusi, que es va dedicar com es podia mesurar una illa que havia aparegut al Delta de l'Ebre. Si entreu a la web del Bergusi, ho podreu trobar. Com es podia mesurar una illa, com cartografiar una illa nova que havia aparegut al Delta de l'Ebre. I entre les formes de mesurar-ho, que ho vaig trobar molt divertit, una era fent quants peus feia. O sigui, anar caminant i fer quants passes, quantes coses. Però la més divertida és quants pares nostres trigava a fer la volta sencera a la illa. I vaig trobar que era molt divertit, perquè era una forma de la cartografia, en el fons, és això, és mesurar. Nosaltres ens hem tornat molt tècnics i tenim totes aquestes d'allò, però és aquesta forma de mesurar. I té una forma de... Al mateix temps, parla d'aquesta efimeritat de l'espai, aquests espais que han aparegut després d'una riada i que desapareixen al cap d'un temps per canvis del territori. Per tant, és molt interessant totes aquestes reflexions. Sobre aquests, cada un d'ells tenen coses molt divertides d'analitzar sobre el territori. El que sí que farem avui és parlar d'aquests centres d'art i creació en espais urbans. Aquí en tenim un llistat enorme d'allò i, com veieu, estan en tot el territori, des de l'Alt Empordà fins al Priorat, des del Pallars Sobirà fins al Montsià. O sigui, estan per tot arreu. N'hi han de diferent mena, alguns que són bàsicament, o com he dit, gent molt arrelada al territori, que són veïns del territori que han construït aquests espais al voltant de llocs habituals d'ells, i altres que són gent que ve d'altres països o d'altres llocs i que s'han instal·lat a Catalunya per fer residències d'artistes. Si entreu en qualsevol d'aquests noms, en tindreu la... Podeu entrar a la web i trobareu informació de les diferents històries. Els més coneguts pels geògrafs, em penso, són sobretot el Centre d'Art i Natura de Ferrera, entre altres coses perquè el director és un llicenciat en Geografia per l'Autònoma i coneix i té molt d'interès. O també el Centre Quim Soler, que també té una vinculació molt important amb l'Observatori del Paisatge, amb la geografia del Joan Noguer i del Francesc Muñoz i tota aquesta gent, hem treballat amb gent d'aquest àmbit.
Però n'hi ha molts altres de diferents mena i de diferents coses. No entraré en el detall de cadascú i després, si de cas, podem entrar-hi, si cal, amb el torn de preguntes. Les experiències en espais urbans, posaré dos exemples. Tots dos, curiosament, fa 10 anys que aproximadament que es van crear. Em sembla que van celebrar els 10 anys, si no sé, l'any passat, fa 2 anys. Un és el Centre d'Art Contemporani i Sostenibilitat al Forn de la Calç, Cassis, a Calders, al Moianès, i el Centre Quim Soler de Literatura i Vi al Molar, al Priorat. Són dos casos molt diferents, dos formes molt diferents de fer un discurs sobre el territori i d'impactar sobre el territori de diferents formes. Comencem pel primer. El Centre d'Art Contemporani i Sostenibilitat Forn de la Calç es va crear l'any 2008 a Calders. La inspiradora d'aquest espai és la Roser Dubé, que és una artista plàstica que es va traslladar a viure a Calders fa molts anys i va comprar una masia a l'espai d'un antic forn de la Calç que ha recuperat i d'alguna forma preservat per explicar-ho a visitants de tota mena. I fa aproximadament això, uns 10 anys, va crear aquest Centre d'Art Contemporani i Sostenibilitat Forn de la Calç. No només és una sala d'exposicions on ella exposa el seu treball, sinó que, a més, va crear un espai de residència d'artistes amb el qual, per convocatòries internacionals, els artistes podien venir a passar una temporada d'un mes o diversos mesos en aquesta zona bastant aïllada, bastant retirada del nostre territori a produir obres d'art. L'única condició és que una part de l'obra d'art ha de quedar amb el bosc que hi ha al costat seu i han de ser obres efímeres perquè tenen tot aquest concepte de sostenibilitat. O sigui, han de ser materials que amb els anys desapareguin i no deixin cap empremta en el territori. La primera vegada que hi vaig visitar aquest espai, el que em va sorprendre és que entrem en allà i els visitants que n'hi havia, una de les primeres vegades que vam anar, un dels residents era un senyor de la Índia o de Sri Lanka. La segona vegada eren dos canadencs. La tercera vegada eren australians. O sigui, el que sobta és de cop un lloc tan aïllat que estigui aquesta connexió internacional i que pugui portar gent d'altres territoris a viure aquí. I després, sobretot, que aquesta gent interpreti aquest paisatge i faci obres d'art sobre aquest paisatge. Tot aquest tema em va sobtar. La persona darrere de Cassis és, evidentment, la Rússia Dubé. És una excel·lent artista i ha sigut ella la que va provocar la creació d'aquesta residència d'artistes. És, a més, al mateix temps, una activista territorial amb la qual ha estat molt vinculada amb temes d'ecologia, de sostenibilitat, de millora de l'entorn rural, de protecció del bosc, de tot tipus de coses d'aquesta mena. O sigui, d'alguna forma, fa servir també aquest espai com una plataforma per reivindicar o per protestar o per fer veure aquells problemes que ocasiona l'abandonament de certes parts del territori. El segon és totalment diferent. El Centre Quim Soler de Tirteu del Vi és una associació cultural que té la seu al Priorat, al poble del Molar. Té dos objectius. Per un costat, és el recull del fons de l'escriptor Joaquim Soler Ferret, i té tot un arxiu de la seva obra. I per un altre costat, està en el Priorat, la vinculació entre la literatura i el vi, que són dos dels temes que apassionen a la inspiradora d'aquest centre, que és la Roser Bernet. El que fa la Roser és superinteressant. Ens va explicar, la primera vegada que jo la vaig conèixer, em va dir, a mi és que m'agrada la literatura i m'agrada el vi, perquè sóc del Priorat, i vaig pensar que volia buscar obres de literàries que estiguessin escrites sobre el Priorat, o que parlessin del Priorat. I quan vaig buscar, és filòloga de formació, no em vaig trobar.
Llavors vaig pensar que el que havia de fer era construir un relat literari sobre el Priorat i havia d'inventar-me alguna forma perquè hi hagués gent, hi hagués diferents autors que escrivessin sobre el Priorat i sobre el paisatge del Priorat i sobre la realitat del Priorat. El que fa és, i aporta també 10 anys fent aquest festival, aquesta acció, és no sé com dir-lo, una acció, un festival que li diu el Priorat en persona. Cada any, al mes d'octubre, si no m'equivoco, convida a una sèrie d'escriptors en parla catalana, homes i dones, i els posa al costat d'adalils, com li diu ella, que són veïns del Priorat, que els hi han d'ensenyar el Priorat a aquests escriptors. O sigui, els porta per tot el territori a explicar-los com funciona, com ho veuen. I ells es passen allà, crec que és una setmana o 10 dies, visitant diferents parts del territori, escrivint, si volen, visitant diferents espais i tal. Durant tot aquell any, aquests escriptors que han estat convidats es treballen a les escoles públiques del Priorat. Els nanos de les escoles treballen textos d'aquests autors i se'ls demana a aquests autors que escriguin alguna cosa sobre el Priorat. I també que facin una entrada amb un diccionari del Priorat, una entrada sobre un concepte del Priorat. Si entreu a la web del Centre Quim Soler, trobareu el diccionari amb totes les entrades dels diferents autors que han passat per aquí. Ara ja em porten 5 tongades, perquè clar, cada vegada que convida els autors és un any d'anada i un any de tornada. Al cap d'un any, d'haver anat la primera vegada, han de tornar al Priorat a explicar el que han fet durant aquell any i veure els resultats de la impremta que els ha deixat al territori amb la seva escriptura durant aquell any i les coses que han fet. I ho fan a través de les escoles que han estat treballant aquests autors. Per mi, era una forma superinteressant de construir un discurs sobre el paisatge. Una forma supercreativa, interessantíssima, i alguns dels textos són reflexions super ben acurades de la qualitat del paisatge del Priorat. Per tant, seria un altre dels exemples, per mi, de geocreativitat. Aquests són els dos únics exemples que volia explicar avui sobre aquest tema. Però no sé com anem de temps. Crec que vaig bé. Per què hem triat geocreativitat en espais no urbans? Perdoneu. Evidentment, els casos que hem estudiat són, sí, estan en espais que diríem rurals, però estan fent coses que no són habituals en els espais rurals. La tradicional divisió entre el món urbà i el món rural, d'alguna manera, quasi de forma automàtica, és dir que el món rural proveeix de serveis, de turisme rural o de passejos o de coses d'aquest tipus, o de productes rurals per les zones urbanes. Però que la creativitat, la construcció creativa, la innovació, passa habitualment en espais urbans perquè tenen la necessitat de les connexions, les biblioteques, la informació i tot aquest tipus de coses. Això potser podria haver funcionat sempre fins que ha arribat tota aquesta revolució tecnològica que fa que cada vegada més, i sobretot al nostre país, a Catalunya, les relacions amb els espais més recòndits del territori català hi ha bona connexió amb xarxes de comunicació. Bona en un sentit ampli. És evident que no tenen la mateixa xarxa que tenim a parts de la ciutat, però tenen la possibilitat d'estar informats, de tenir informació ràpida, que poden fer coses. És per això que jo fa temps, si mirem els textos clàssics sobre el tema de la producció de l'espai del Lefebvre, em parla de que l'última etapa de l'evolució de les societats és aquesta societat urbana, amb la qual tothom és urbà, visqui on visqui. Urbà en el sentit de que té aquestes connexions, té aquesta capacitat d'estar informat, té educació, té comunicació, serveis, té tot tipus de coses que li permeten ser creatiu, pel cas que m'ocupa, inclús amb els llocs més apartats del territori. Per tant,
a nosaltres ens interessava veure, i és aquests exemples que us acabo de dir, d'autors, artistes que venen de llocs molt llunyans, que estan, han arribat a aquest lloc perquè estan connectats amb xarxes internacionals, m'interessava analitzar això. Però té una altra variable que és molt interessant. Llocs com el Cassis, per exemple, i altres exemples, durant la crisi del 2008-2010 no van patir una crisi d'arribada d'artistes i tot això, perquè no depenien exclusivament de la ciutat més propera. Estan en una xarxa global amb la qual es salten aquestes jerarquies geogràfiques i van a espais molt més llunyans. La xarxa de comunicació és cada vegada més àmplia, això és el que acabo de dir, hi ha bona... cada vegada... I és curiós, i és un tema que debatim sempre amb el grup de recerca, i jo aposto perquè és per aquí, hi ha altra gent que diu que no, que és bastant evident que molts d'aquests fenòmens que estem veient apareixen a finals del 2008, 2009, 2007, 2010, que és també el moment que comencen a arribar a les xarxes d'internet de banda ampla a llocs remots del territori. O sigui, hi ha com un lligam entre aquests dos punts. Podria haver passat el de Cassis portant un senyor de Sri Lanka perquè faci art a Calders abans que hi hagués internet? No, impossible. Hauria sigut molt complicat. Hauríem anat amb cartes, amb coses d'aquest tipus. I, evidentment, sense una xarxa d'internet ràpida, això encara ho fa més difícil. Tots aquests espais tenen pàgines webs molt interessants i seria molt interessant, que és el que estem estudiant, qui visita aquestes pàgines webs, des de quins llocs es connecten. I la sorpresa és que venen de llocs ben remots i ben llunyans. La xarxa d'artistes arreu del món és absolutament global, no té nacionalitats. Es mouen amb tota velocitat d'un costat a l'altre. Les activitats, per tant, no són directament dependents de les zones metropolitanes més properes. I aquest és un fenomen nou. No havia passat mai. Les zones rurals sempre, especialment des de la Revolució Industrial, sempre han estat en dependència del territori urbà més proper per proveir-los d'aliments, de mà d'obra, de recursos naturals, del que fos. Mentre que ara aquests salten aquest procés i potser ells estan més informats del que està passant a Califòrnia que no el que està passant al poble del costat i no els hi aplica. Evidentment, tenen impacte les decisions polítiques sobre xarxes de comunicació, sobre escoles, sobre tot aquest tipus de coses. Però ells tenen la capacitat de saltar-se el lligam, o sigui, a portar la gent del lloc més proper. És cert que quan fan exposicions sí que criden molt l'atenció a gent de les ciutats més properes, de Barcelona o de Girona o d'allà on sigui, però tenen capacitat també de portar gent de més lluny. L'altre tema que és molt interessant és que aquesta gent fa servir el paisatge com el seu recurs primordial, com a font d'impressió, de creació, com a forma de reivindicació. És l'element, és la seva mà d'obra. I fan tot tipus de produccions. Una de les coses que pensem que també ha passat és tot el tema de la innovació en temes gastronòmics. Si ho pensem, el boom de la cuina en català, la cuina catalana, d'alta cuina catalana, es produeix fora de la ciutat de Barcelona, no a la ciutat de Barcelona. Es produeix en restaurants que estan fora de l'espai d'allò. Això tampoc podria haver passat si no estiguéssim ben connectats. Per tant, hi ha tota una sèrie d'elements creatius que s'estan començant a produir en espais no habituals, que és un fenomen interessant, i que entren en contradicció amb tota una normativa que només pensa en l'espai no urbà com un espai rural, amb l'antiga definició, o sigui, per tasques agrícoles o per ramaderes o de turisme, però res més. Per tant, tots aquests centres, que és un altre dels elements que treballem, es troben en conflictes amb les ordenances urbanístiques, econòmiques, de treball, perquè no compleixen allò que està pensat per aquells territoris. I és un cas molt interessant d'analitzar. És petit, és cert, però potser és la punta d'un iceberg que va creixent, o potser simplement és un fenomen efímer que desapareixerà. Però d'una forma o una altra és interessant tenir en compte el que està passant en aquests territoris. Sobretot dintre d'aquest discurs dels espais buits, perquè això permetria que els espais buits deixessin d'estar buits perquè començarien a tenir activitats més enllà d'aquelles activitats que han tingut tradicionalment.
sigui, hi ha tota una reflexió sobre aquesta idea del territori que és molt interessant. Aquesta diapositiva, torno a dir el mateix que acabo de dir, aquí teniu un esquema de l'any 2018, un dels grafiteros més importants de... un dels artistes de grafiti més importants dels Estats Units, que té aquesta web i aquests espais, organitza un festival de grafiti al convent de Cal Rossal, al Berguedà. De nou, un espai remot, allunyat dels mercats de l'art i de les xarxes artístiques, organitza un festival que porta gent d'arreu del món, sobretot dels Estats Units, per pintar en un espai com el convent. O sigui, és d'aquest tipus de coses que creen uns espais nous d'interacció més enllà d'aquestes relacions de poder que hi havia hagut entre la ciutat i el món rural. La segona part que volia parlar és, i aquí ja estic acabant, és el tema de l'art i compromís territorial. Amb els dos casos que hem analitzat, i podríem lligar-ho també amb el cas del Marc Sallarès amb el Bosc de les Creus, hi ha també un activisme territorial o un activisme geogràfic, com li voleu dir, sobre el territori. La Roser Bernet, la del Centre Quim Soler, és també una de les grans impulsores de l'associació Prioritat per aconseguir la declaració del Priorat com a paisatge cultural de la UNESCO, patrimoni cultural de la UNESCO. El seu activisme sobre el Priorat, molt ben conegut per aquesta via del tema de la consecució del paisatge cultural, està molt lligat també amb el tema de la literatura i com ella ha intentat construir més enllà del que òbviament veiem al Priorat altres elements que puguin fer d'aquest paisatge una cosa diferent. La Roser Odubert, la del Centre Cassis, ha treballat de forma molt activa en temes de gènere i territori, en temes d'ecologia, de sostenibilitat, de patrimoni rural, de forma molt activa amb els cercles locals. I, de fet, totes aquestes organitzacions han organitzat seminaris, trobades per treballar amb de quina forma es poden ajudar entre ells. Realment, a vegades, en alguns d'aquests casos, la relació entre els artistes o els líders d'aquests centres i els governs locals o els regionals no és bona, perquè són espais estranys, són aquests els raros que pinten en una fàbrica, són aquest senyor estrany que fa aquelles escultures al mig del bosc. Però amb altres costats, s'han creat aliances per construir un discurs que va més enllà de l'habitual, de que necessitem més inversions, O sigui, van construeixen altre tipus de discursos reivindicatius sobre el territori fent servir aquesta creativitat. I és aquest una altra de les parts molt interessants amb els casos que hem treballat sobre el territori. Aquí en tenim altres exemples, evidentment, el del Priorat, candidatura al patrimoni mundial, o tot aquest moviment al Pallars sobre la recuperació de la llana de la vella Xisqueta per fer teixits amb una nova forma, tot aquest tipus de moviments que són al mateix temps formes de crear noves activitats o revalorar activitats tradicionals però i donar-li una dimensió més enllà de lo local i per un altre costat reivindiquen una altra forma de viure i entendre el territori. Per tant, crec que són una altra de les cares d'aquest fenomen que és interessant d'analitzar. Ja acabo. Com a epíleg, torno al Bosc de les Creus. El Bosc de les Creus del Marc Sallarès va tenir un ressò internacional i van començar a venir artistes de tot arreu a fer instal·lacions o recreacions fent servir el Bosc de les Creus. Aquí teniu dues fotografies de dos exemples d'alguns artistes que es van dedicar a fer tota mena de projectes. Però el que és molt interessant
és que va tenir molt ressò a Lituània, perquè a Lituània en tenen una muntanya, que li diuen la muntanya de les creus, que es diu Kryžių Kalnas, i els diaris de Lituània van dir a Catalunya també han fet una muntanya de les creus. Aquesta muntanya és una muntanya religiosa, amb la qual és aquesta fotografia que us he posat abans. És una muntanya feta tota de creus que té a veure amb un tema religiós i que s'ha anat acumulant al llarg dels anys. D'alguna manera, de nou, aquestes connexions internacionals es veuen de forma molt clara a partir d'aquestes intervencions artístiques. N'hi ha molts exemples. Si entrem a la web del Marc Sallarès, en trobareu moltíssims vincles amb altres espais, però aquest ho vaig trobar molt divertit. Era un lloc també estrany, remot, interessant, i aquesta vinculació amb aquest costat, no tant per l'incendi, sinó per les creus, fa la connexió entre dos territoris tan llunyans, tan diferents. Per acabar, altres elements que s'estan fent. El projecte del Centre Nauclusea, que està a l'Alt Empordà, organitza des de fa uns anys una cosa que li diu el Gran Tour, que és per parlar de nou al territori. Agafa artistes i fan un recorregut tipus Gran Tour des de diferents espais del territori català i van d'un lloc a un altre amb diferents artistes fent diferents tipus d'intervencions artístiques durant el territori. Aquest any, si no passa res, ho faran del 8 d'agost fins al 30 d'agost entre Tàrrega i el Pallars Jussà. Faran tot el recorregut... No, perdó. Arribaran des de Tàrrega fins a Ferrera, o sigui, faran tot aquest recorregut d'un costat a l'altre del territori, fent etapes i diferents tipus d'intervencions artístiques. De forma, de nou, és una altra forma de lligar el territori i les arts. I amb això ja acabo. Moltes gràcies. Segur que hi haurà ara preguntes i comentaris, no? I se m'ocorreixen una sèrie de coses. Aquí es parla, per exemple, de les activitats no rurals en espais remots, desconnectades de les àrees urbanes més properes. Tot això és molt suggerent, però després hi ha problemàtiques del tipus que no has citat gaire, activitats legals, però també activitats no legals, les relacions amb les autoritats territorials, no? de tot això. Aquí s'obre un camp molt, molt obert. Bé, la primera cosa que volia dir és que m'ha anat augmentant la família i ara ja som 36. O sigui que sobre el promig habitual de les... El promig de les conferències de la societat, doncs està molt per sobre. Bé, i llavors han començat a arribar alguns comentaris i algunes preguntes que traslladaré ara a través del chat d'aquesta aplicació a baix. Us recordo, a la banda de baix veureu Q i A, doncs allà podeu escriure la vostra pregunta. A més, em fa il·lusió que la primera o les dues primeres preguntes vinguin de la Perla Sussman. En primer lloc, aprofitaré per felicitar-la perquè recentment ha estat nomenada membre corresponent de l'Institut d'Estudis Catalans i, per tant, que una sòcia nostra doncs, tingui aquest honor, doncs, també ens honora a nosaltres. I, a més, també em serveix per dir que realment això de fer videoconferències doncs, permet que gent de fora de l'àrea de Barcelona, no? I en aquest cas bastant lluny, suposo que deu ser en Argentina en aquests moments, doncs, també pot participar juntament amb els que vivim a Barcelona. Passo doncs, a llegir-te la pregunta de la Perla, que diu «¿Cuáles son los desafíos epistemológicos que abre la creatividad artística a las formas instituidas de pensar el espacio y el paisaje desde la geografía? En otros términos, ¿en qué sentido el diálogo con las artes enriquece la forma de reflexión espacial de la disciplina?» Afegeixo una segona pregunta
Digo, estas propuestas no podrían hacer de la creatividad e innovación una nueva marca de distinción de territorios que no estaban incorporados al mercado. Tu m'has fet una pregunta i la Perla m'ha fet una altra. El tema de les legalitats, que no ho he explicat perquè no volia, però sí que ho he intentat de dir. Jo crec que un dels problemes que hi ha, al marge de llocs que són com mig espais ocupats de forma il·legal, molts d'aquests altres espais són espais que estan de forma formal. El que passa és que no poden accedir com a residències de perquè no està aquesta etiqueta permesa i acaben sent integrats com a cases rurals o com qualsevol altra de les etiquetes que sí que tenim destinades per aquests territoris. L'altre costat és que potser s'ha de repensar aquestes legalitats i il·legalitats fruit d'aquestes noves formes de fer-ho. Hi ha espais que estan absolutament abandonats i que hi ha gent que els està donant un ús, potser no és mala idea canviar una mica les ordenances per permetre que aquestes coses es puguin fer servir, en comptes de deixar-les que caiguin al terra i esperar per especular per qualsevol altre tipus de coses. Això és un tema que jo crec que és el que obre una de les portes de com s'ha de reflexionar a nivell pràctic sobre això. Potser hem de repensar els espais des d'un altre punt de vista, no etiquetar-los. Aquest és un espai que està etiquetat com no urbà o no construïble o no sé què, i en canvi és un espai físic que existeix però que està abandonat i que ningú vol fer-ne cas. Parlant amb el que demana la Perla, que em fa molta, també molta il·lusió que m'escrigui, a nivell epistemològic jo crec que el que és molt interessant és entronca directament amb totes les teories d'això que li deien les teories no representatives i la geografia emocional, de les emocions. Els artistes, aquest tipus d'activitats permeten connectar millor amb temes emocionals. Però, per un altre costat, com he intentat demostrar, també juguen amb aquesta idea de crear noves jerarquies geogràfiques, noves connexions, noves formes d'interrelacionar territoris. Per tant, jo crec que el diàleg amb les arts enriqueix aquesta part més emotiva, d'elements emotius del territori que fins ara nosaltres no havíem treballat o manteníem molt al marge. I et fa reflexionar amb la teva pròpia implicació amb el territori quan fas un treball, si tu fas servir algun element artístic o creatiu a l'hora de fer la recerca. A vegades, en el cas de la Perla, ho sé que escriu molt bé, ella bàsicament és molt bona escriptora, llavors segur que quan fa reflexions sobre el territori l'escriu. Jo no en sé escriure bé, però el que faré seré fotos, a l'altre pinta. O sigui, aquestes formes de relacionar és una forma de reconèixer altres elements que nosaltres veiem al territori que fins a aquest moment no l'havíem vist. Però d'alguna manera, per mi, el més important és que lliga molt bé amb tot aquest tema de les geografies, de les emocions i de la teoria no representacional i tot aquest tipus de corrents més recents amb geografia i geografies culturals, evidentment. Si aquestes propostes podrien fer... El que passa és que molta d'aquesta gent no vol entrar en mercats. Aquest és el tema més interessant. En alguns casos són gent que estan bastant al marge del concepte de mercat tradicional. Per tant, poden crear marca, és evident, poden crear un element de distinció al territori, o sobretot, per mi, més que crear marca, el que creen és un sentit del lloc positiu. Moltes de la gent, quan parles amb la gent del Priorat o parles amb la gent del Berguedà o d'altres espais, és gent que consideraven que aquells territoris era el lloc que s'havia de fugir de, o sigui, era el lloc que no servia per res i que el que havies de fer era marxar. I aquesta gent construeix un discurs que fa, no, és un lloc atractiu i que val la pena per això, per això, per allò, i hi ha gent que li interessa per aquestes coses. O sigui, és construir un sentiment d'orgull sobre el territori que és també molt interessant. No sé si he respost, però ho he intentat. Molt bé, gràcies. Ara no tenim cap més entrada pel... Gràcies. Si la Perla. Gràcies, Perla. Et respon. Mentre no n'arriba cap més, jo abans quan parlaves i esclar, explicaves, per exemple, aquesta experiència literària al Priorat, no? que evidentment queda molt, molt bé, molt acadèmica i això, però crec que es podria comparar amb tots els respectes de la distància, per exemple, amb l'exercici que va fer l'Agència Catalana del Turisme quan va agafar uns influencers o uns youtubers i tal,
i els va passejar per Catalunya perquè traguessin la seva pròpia imatge de Catalunya, no? O sigui que al final també estem amb aquest amb aquestes possibilitats tan obertes i no només en el tema clàssic de l'artístic clàssic, no? Home, no ho sé, si et sentís la Roser dir això s'enfadaria molt, segur. Però crec que és diferent. Aquí hi ha una implicació amb la gent del territori que amb l'altre no hi era. No sé si m'explico. Era una visió com molt més superficial, aquests influencers que anaven, i el que deien era una mica la reproducció del camaco. Ai, això que maco, allò que camaco, i camaco, i s'ha acabat. Aquí no, aquí em parlen d'altres coses, em parlen de coses lletges i coses boniques, temes del desarrelament, de la gent que està al Priorat i que ha hagut de marxar i ha hagut de tornar, o sigui, es parlen de molt tipus de coses d'aquestes, i de fet alguns dels autors es reconeixen perquè venen de territoris d'aquests que havien hagut de marxar per anar-se a viure a la ciutat, per estudiar, per treballar, per escriure, pel que fos, i reconeixen també aquest tema de la pèrdua del lloc d'on venien. O sigui, crec que hi ha una vinculació amb el territori molt més potent. Aquesta és la diferència i està molt més integrat amb el territori. Per mi aquesta és la diferència fonamental, que és jo que crec el que ens diferencia amb tot el fenomen aquell dels neorurals de fa 30 anys, de gent que volia viure al món rural, però era gent de ciutat i es van instal·lar a diferents llocs de la... sobretot del Pirineu o zones més o menys interessants, i es van dedicar a fer de pagès fins que van poder, i alguns han continuat i altres ho han hagut de deixar. De fet, alguns d'aquests s'han reconvertit en coses d'aquest tipus. O sigui, hi ha alguns que han arribat aquí, però no tots. Hi ha alguns que no estan vinculats a aquest moment neorural, que són gent del propi territori que han buscat una via alternativa de vida. Molt bé. Veig que ha entrat un altre missatge. En aquest cas no podem identificar la persona, només que pel seu DNI. Diu que penses dels fotoperiodistes que amb les seves fotografies creen emocions i mostren problemàtiques territorials humanes, és el Pep Oliveres, aquí, paisatges i ensenyen geografia. Ah, sí, ara ho veig, és el Pep, sí, perdoneu. Jo el trobo... Jo crec que és una de les coses que fem alguns quan no en tenim més creativitat que fer fotografies. I no, jo em considero geògraf que fa fotos i ensenyo fotos de les que faig perquè és una forma de fer-ho. A mi el que m'hagués agradat sempre és saber dibuixar com dibuixen els arquitectes que fan aquells detalls concrets del territori, o alguns d'aquests professors de geografia física que et feien amb la pissarra, amb el guix, en 5 minuts et feien un, jo què sé, un paisatge d'aquells fantàstics d'una vall del Pirineu i te la dibuixaven i veies tots els detalls d'aquells elements que són importants. Crec que els fotoperiodistes també són una forma, però nosaltres no els hem estudiat. Hi ha alguns estudis fets sobre temes de fotoperiodistes, però no n'hi ha. Hi ha gent que ha treballat des de la geografia cultural, almenys ho conec des del costat americà, la creació d'estereotips, bàsicament, a partir de les fotografies que feia servir el National Geographic, per exemple, com un dels exemples, i com ha evolucionat la imatge del National Geographic al llarg dels anys, quin tipus d'imatges posaven abans com a predominants i quines imatges n'hi ha ara. Evidentment, és un element fonamental, o sigui, és una altra font d'inspiració per analitzar territoris, i ens serveix també, que a vegades ho hem deixat de banda, és aquestes expressions artístiques són una de les coses que quan analitzem textos antics les deixem de banda perquè com no la sabem, no és la nostra metodologia de treball, la deixem de banda i no les incluïm. Jo recordo que vaig treballar durant un temps en un projecte sobre viatgers i vaig treballar molt el cas del Rubió i Tudurí. I al Rubió i Tudurí hi ha una part que jo crec que des de la geografia no s'ha treballat, que eren tots els dibuixos que feia amb els seus viatges. Llavors, clar, té un fotimer de dibuixos de l'Àfrica i de tots els llocs que hi anava, o de París, o de diferents llocs, que són molt interessants perquè fan, d'alguna manera, també estan fent reflexions sobre allò que a ell li crida l'atenció sobre aquell paisatge. Jo, per tant, tots aquests elements són molt importants, molt interessants. Moltes gràcies per aquesta pregunta. La segona... Espera un moment. Aprofito per comentar-te, has parlat dels dibuixos dels arquitectes,
però també hi ha geògrafs que dibuixen. Sí. I concretament el Pierre de Fontaine, que és molt conegut pels seus dibuixos i que la societat doncs, va muntar una exposició fa uns mesos, el mes de novembre-desembre passat, i aquesta exposició, els panells estan disponibles per si a la vostra universitat o en alguna ocasió doncs els voleu exposar, amb molt de gust us els cedirem. També no, bé, he posat un dibuix d'en de Fontaines en algun moment, en una part de la diapositiva. O sigui, el tenia molt bé, present. Molt bé. No, però, jo ho he dit, els dibuixos que fan els geògrafs, els que saben dibuixar, són fantàstics, o sigui, són increïbles. Jo m'encantaria, hauríem de posar-ho a les facultats de geografia, una classe de dibuix optativa, potser, però que la gent aprengués a fer dibuixos, però és una forma molt important de sintetitzar el territori i que, no, que els arquitectes els ensenyen a fer i nosaltres no sabem fer-ho. O sigui, que ets, o que potser els de l'època del de Fontaine sí que els ensenyaven a fer i que ara nosaltres això ha desaparegut i hem de fer-ho tot amb un ordinador. O sigui, és de... Sí. Ja veieu la utilitat de fer videoconferències perquè tenim preguntes des de l'Argentina, des de Tarragona i ara des de Perpinyà. El Joan Pere Jansana pregunta, diu, com veus el que estem vivint amb el confinament dins el pis? La impossibilitat d'anar molt lluny, menys de 100 quilòmetres, això és el cas de França, i el sí, tancament de la frontera... Bueno, nosaltres estem pitjors de Barcelona, com a mínim. És a dir, una relació de territori totalment diferent. Mira, jo estic connectat des de Cerdanyola i no hi puc anar a Barcelona. O sigui, tenim prohibit, o sigui, el Vallès no hi pot arribar. O sigui, el confinament nostre deuen ser, què, 20 quilòmetres o una cosa d'aquest tipus. Jo ho porto fatal i el que em dedico és a mirar fotos i viatges i documentals de viatges i tot aquest tipus, però a mi m'agrada voltar i veure coses. I sí, ho veig, bueno, és un rotllo molt interessant. Per un altre costat, crec que per tots serà molt interessant la reflexió de tot el que està passant ara en tots els aspectes, des del punt de vista polític, ecològic, econòmic, social, emocional, artístic, totes les vies, serà una explosió de coses i estic segur que començarà a sortir llibres sobre el confinament a punta pala d'aquí 2 dies. Pel Sant Jordi l'any vinent hi haurà llibres d'aquests de tota mena. Les coses que vaig fer, les receptes del dia del confinament, les fotos que vaig fer al confinament, de tot aquest tipus. Hi ha una iniciativa de la plataforma latinoamericana de paisatge que han fet una iniciativa molt maca, que és el confinament des de fotos des de la meva finestra. O sigui, tothom ha fet fotos des de la finestra de casa seva per fer una... Bueno, el que veu la gent des del lloc on està tancat. I és molt interessant. Aquest és molt, molt interessant. De fet, aquest tipus... Això seria més geografia cultural, però les expressions que apareixen tant textos com fotografies a xarxes socials com Instagram o Twitter o Facebook o qualsevol d'aquestes també són molt interessants. Quin tipus de coses la gent està penjant? És molt, molt interessant, sí. Jo crec que és un punt molt interessant per analitzar. És molt dolent per viure-ho, però molt interessant per estudiar-ho després. Molt bé. Des del Vallès Oriental, el Jordi Royo ens diu si coneixes quin valor otorgues a les escultures d'Ernest Borràs al bosc de Dosrius. Ho sento, però no les conec. No sóc el... No, no les conec. No sé quines són. Ho hauria de mirar. Ho sento. Molt bé. Una persona que coneixes bé, la Rosa Cererols, diu, en termes més generals, a partir d'aquestes recerques, de quina manera creus que es visibilitza el paper de la geografia o la geograficitat en la producció d'una nova cultura del o sobre el territori català? I de quina manera es desafia les nocions tradicionals del món rural i urbà partint d'una realitat catalana d'un fort desequilibri territorial, densitat de població, activitats econòmiques, etc. Bueno, aquestes són les preguntes dels amics. Espera't quan arribin els enemics. No ho sé, jo és que el paper de la geografia, o sigui, el que és molt interessant per mi, i és allò que hem parlat al principi, i aquell text que has llegit al principi del Congrés de Geohumanitats, és el fet que el fet geogràfic, l'experiència geogràfica, va més enllà d'allò que estudien els geògrafs. I això és molt important
per fer veure que la geografia és més important d'allò que s'estudia en els llibres de text i que s'estudia a la universitat. I que tothom té reflexions sobre aquest tema. Moltes vegades les fan i no en saben que estan parlant de temes geogràfics. A mi em sobta a vegades col·legues meus del departament que estan superinteressats en textos i de cop descobreixen que el que ho està escrivint el text és un geògraf. Per tant, jo crec que aquest tipus de recerques obre un espai i la Rosa ho sap bé, ha fet que hem establert un diàleg a vegades superinteressant amb els artistes, creant discussions sobre temes geogràfics molt interessants, sobre conceptes complexos, no? No parlar del paisatge d'un lloc concret, sinó de conceptes d'escala, de connexions internacionals, del concepte de lo local, de lo global, de les identitats, de tot tipus de coses a partir dels artistes. I és molt interessant per mi, almenys que són mirades molt netes, en el sentit que no estan implicades en tot un fotimer de teories que hem llegit tots per poder entendre aquesta. I llavors tenen una visió des d'un punt de vista purament intuïtiu, emocional, creatiu, i ens dona vistes de com viu la gent els espais geogràfics. O sigui, és molt interessant des d'aquest punt de vista. No sé si és més o menys el que volia explicar. El tema sobre la nova cultura del territori català, evidentment, perquè aquesta gent, els casos dels que la Rosa els coneix bé, de les dues Rosers, són dues persones que han fet un discurs sobre el territori molt poderós. Sobretot a la Roser, bueno, a les dues, però sobretot a la Roser Bernet, és fer un... Bueno, et quedes parat perquè fa servir tot de termes geogràfics amb una frase que sembla neutra. I llavors fa servir el que és important, que és el paisatge, que és no sé què. I llavors la implicació entre territori, paisatge, activitat humana queda molt ben expressada. Per tant, jo crec que hi lliga molt amb les geografies més tradicionals. Recordo quan jo llegia textos tant de la geografia cultural com la geografia regional, aquest treball d'anar a parlar amb el senyor del territori perquè li expliqui el territori i tu a partir d'aquí fer... Això ho havíem perdut. O sigui, dedicàvem a fer entrevistes molt, molt, molt quadriculades i unes preguntes molt d'allò, però no es deixar que la gent expressés el que per ells era aquell territori. I això ho feien abans. La geografia regional francesa ho feia i la geografia cultural americana també ho feia. I això, d'alguna manera, recupera aquesta tradició. I aquesta és la part que em deia. A mi, personalment, em fa pensar en allò que em va fer que m'agradés estudiar geografia. Perquè hi ha coses que m'han fet estudiar en geografia que no em van agradar mai, i em continuen sense agradar i ara els haig d'ensenyar. Però hi ha aquí hi ha moments que veus coses que sí, que t'enganxen, que et fan que entris amb rapidesa. El debat sobre el tema de l'urbà i l'urural, que és la part que encara hem de desenvolupar més a nivell, jo crec que és interessant amb el fet de que el territori català, almenys, i això és una de les coses que hauríem d'estudiar amb calma i veure si també ho podríem extendre a tot el territori de l'estat espanyol o inclús en altres països, a França, a Itàlia, no sé què, perquè, per exemple, als Estats Units no funciona, les distàncies són massa grans com hi ha gent que està realment molt desconnectada i continuen a haver, tot i que tenen bones xarxes de comunicació per internet, les zones estan molt desconnectades. Clar, aquí, el lloc més recòndit de Catalunya, en 2 hores, en 1 hora i mitja, com a molt, estan dintre d'una gran ciutat, una de les ciutats grans. No a Barcelona, però qualsevol de les altres. Per tant, no estem tan desconnectats. Als Estats Units, que estem parlant de que algú, o al Canadà, sí, pots donar-te una d'allò que te'n vas al mig de no sé què, però potser estàs a 12 hores amb cotxe de la ciutat gran més propera. Llavors, això, aquestes distàncies encara són insalvables. En cas català, per tant, jo crec que és un tema molt interessant a nivell europeu. Les relacions camp-ciutat, sobretot a l'Europa més occidental, s'haurien de redefinir perquè està canviant ràpidament. O sigui, és un altre fenomen diferent. S'està despoblant per un costat, però estan apareixent activitats que no hi havia fins ara. O sigui, hi ha tota una sèrie de fenòmens interessants. I estic segur que a França, a Itàlia, a Portugal, a Grècia, que havíem fet prospeccions a Anglaterra, n'hi ha casos similars o casos semblants amb aquestes coses que hem vist, amb les peculiaritats de cada lloc,
però existeixen. Per tant, jo crec que és superinteressant, sobretot ara que està tan... aquesta discussió sobre l'Espanya buida, l'Espanya buidada i tot aquest tipus de conceptes que apareixen, que sembla que de cop algú se l'ha inventat quan és un tema que els geògrafs portaven parlant des de fa anys i dècades, des de fa molt temps que es parlava d'aquest tema, però ara s'ha posat de moda i els periodistes, els mitjans el fan servir. Per tant, jo crec que és un, a nivell teòric és una altra de les branques d'aquesta recerca que poden ser molt interessants. No sé si he contestat més o menys bé. Jo crec que aquesta sí, la que no has contestat bé és l'anterior del Jordi Arroyo perquè insisteix. Et diu, a veure, quina opinió tens sobre les cabanes d'en Garrell a la Garrotxa i el Festival Internacional del Graffiti a Penelles a la Noguera. És que no els conec. No els conec. És que no, el problema que tinc és que no els conec. Ho sento, Jordi, me'ls estudiaré tots. Si me'ls passes, me'ls estudiaré i els posaré mal d'allò. La que en sap més d'aquest tipus de fenòmens és la Rosa Serarol. O sigui, que ella segur que té opinió sobre aquestes, però jo no les conec. Molt bé. Aquí vull també fer un apunt sobre allò dels espais de valor afegit que hi va fer un grup de geògrafs fa 2 o 3 anys i van fer una sortida i tal, i per veure alguns espais, en aquest cas de Catalunya, que tenen potencialitats, no? Bé, l'Anna pregunta, bueno, diu, moltes gràcies, Toni, molt interessant tot el que has explicat. Vull fer un comentari. Crec que tot això de les geohumanitats té molt potencial en l'educació primària i secundària. Una manera d'acostar la geografia d'una manera creativa i, per què no, també més divertida als infants i a la gent jove. Vam convidar el Toni a la Universitat Autònoma i va explicar una activitat que havia fet un artista en les Terres de l'Ebre. Crec que era allà. I jo el vaig replicar al Bages, a l'escola del meu fill. És la Norti. Mesurar el poble, les distàncies d'un lloc a l'altre, a partir de mesures no convencionals com el cos. Sí, fa referència a m'haver explicat de l'illa del Delta. Sí, jo crec que també. Jo crec que aquesta és una de les coses que fa molts anys que us reivindico, que la geografia, ja com almenys aquí, Catalunya i potser Espanya i Europa, s'ha distanciat molt la geografia de recerca, la geografia que es fa per l'ensenyament. Sembla que els que es dediquin a la pedagogia, a la didàctica de la geografia, són menys geògrafs que els que fan altres coses. Jo crec que aquest tipus de recerques, d'alguna manera, les torna a juntar. I amb això estic totalment d'acord amb l'Anna, i hem parlat moltes vegades. Jo em sento bastant en aquesta direcció, perquè al fer classes de geografia pels d'humanitats, em sento també que és com introduir la geografia per seduir-los, perquè vegin que sigui una cosa interessant. Moltes vegades, i tant el Lluís Ruidor com la Rosa Serrarols, que hem treballat junts en fent classes, a vegades els estudiants són molt beligerants en contra de la geografia i sobretot perquè venen d'experiències de classes de geografia a l'institut o a l'escola molt negatives i molt memorístiques i molt avorrides i molt poc interessants. Per tant, sí, estic d'acord amb l'Anna, que podria ser una eina fantàstica per millorar la forma de comunicar conceptes i experiències geogràfiques. Molt bé. L'Antònia Casella, suposo, toca un tema molt candent. Una temàtica fascinant. Gràcies, Toni. Hi ha diferències entre homes i dones en aquesta geocreativitat rural, els teus dos exemples de lideratge són dones. Sí. Sí que n'hi ha. Hi ha més dones que homes en tots els casos que ens hem trobat. Sobretot perquè són activitats no formals. Jo crec que quan es formalitzen llavors es masculinitzen, però són dos casos molt diferents i després hi ha una sensibilitat sobre el territori una mica diferent. Estic totalment d'acord. De fet, estem treballant amb escriure justament sobre aquesta variable de gènere en aquests dos casos. I he triat els dos casos perquè, de veritat, són els dos casos que a mi em semblen dos casos molt diferents, molt poc... molt diferents amb el concepte i amb l'impacte, però que estan liderats per dues dones molt poderoses, molt potents amb el seu discurs. I jo crec que sí, que hi ha una diferència de gènere. N'hi ha homes, però n'hi ha... Jo crec que els casos que hem estudiat són dones.
En canvi, els que són activitats individuals, que són aquestes artistes individuals que van al territori, sí que n'hi ha més homes. O sigui, si heu vist la llista de la gent que són artistes que han fet coses sobre el territori, hi ha més homes que dones. O sigui, que sí que hi ha diferències. Ho estem treballant, sí. Molt bé. L'Enric Mendizábal torna una mica al que comentaves ara fa un moment sobre els alumnes de Geohumanitats. No? És una pregunta i un lament. Els estudis de geografia actuals a la Universitat Espanyola i Catalana van en direcció contrària a les geohumanitats, tal com ha explicat Antoni Luna. Quan pregunto al meu alumnat quina novel·la estan llegint, em miren estranyades i estranyats. I si pregunto quins llibres de geografia llegeixen, la resposta és cap. Hi ha una petita minoria que tenen un cert interès en això que podem identificar com geohumanitats. Quin tipus d'alumnat teniu a la UPF perquè s'interessin en aquest tipus de coneixement? Enric, no tenim un tipus d'alumnat. Tenim una persona, hem tingut persones com el Lluís Ruidor i la Rosa Cerarols, que són dues persones que tenen una energia per traslladar l'estima per la geografia dels estudiants impactant. I als, al final els han seduït, són seductors absoluts. Jo sóc aquí una mica la titella, però ells són fantàstics amb això. I ho els coneixes els dos i saps com fer-ho. A mi jo crec que, ja no pregunto, fa molt temps que no pregunto ni quina és l'última pel·lícula que han vist, ni quina novel·la han vist, ni tot això ja fa temps que ho deixo córrer perquè em posa m'esgarrifa i quan, no sé, parles d'una pel·lícula que per tu és una pel·lícula propera i no han sentit parlar i no saben ni qui és l'actor i abans deixem-ho córrer. Però sí que els hi poso molt sovint referències de... I això ho havia après de bons professors a l'Autònoma. O sigui, sempre posar referències de pel·lícules, de novel·les, de llibres que m'han impactat i que són interessants. Alguns estudiants al final s'acaben. És veritat que els que fan humanitats, com fan moltes classes de literatura i moltes classes de temes de cultura visual, a vegades pots fer referències a partir d'aquí. Llavors, tenen connexions perquè l'han hagut d'estudiar per una altra assignatura i llavors pots fer la connexió amb aquest costat. Però tenim les mateixos, crec que tenim els mateixos problemes que teniu a l'autònom, o sigui, no hi ha aquesta reticència a fer-ho. Però jo no deixo de fer-ho, o sigui, i crec que és la forma de seduir. Jo recordo, que ara no diré qui, però una professora de l'autònoma ens va fer apassionar tots per llegir novel·les de la... d'aquelles novel·les clàssiques russes, el Tolstoi, el Gorky, a tots aquests, i havíem de llegir tots els russos en aquella època, i a mi em van engrescar per fer-ho, o sigui, jo al final ho vaig fer. Jo crec que és una cosa de seduir-los, s'ha de seduir tota l'estona. Ara tenen altres formes d'agafar informació i a vegades són més immediats, o sigui, volen les coses més immediates, però el que passa és que a vegades, almenys per mi, quan els ensenyes alguna cosa d'aquestes que ells no coneixen o que pensen que ho saben tot però que no ho saben i els hi descobreixes algun espai d'aquests, els hi agrada. O sigui, jo crec que se'ls ha de forçar a vegades a fer coses d'aquestes. Molt bé. La Carme Montaner, em sembla aquí ara, l'Enric ha acabat de... Ja em coneixes, t'asseguro que poso mil exemples de cinema, cançons, novel·les, poesia i els passo les adreces web per aconseguir-ho i, uf, o sigui que està molt desesperat. Bé, la Carme Montaner afegeix un altre art, que és veritat que fins ara, una altra activitat artística fins ara no has tocat, no? Diu, molt interessant, Toni. Heu contemplat altres arts, com ara la música en la definició del territori? No, amb aquest projecte no, de moment. Encara que sí que hi ha amb alguns d'aquests espais, alguns espais d'artistes, també hi ha creació musical. També n'hi havia. De fet, el que volia explicar-vos, i de fet havia posat una foto al PowerPoint i després la vaig treure, un dels primers artistes que vam conèixer el Cassis, el de Calders, jo la primera vegada que vaig anar a la Rosa, he anat moltes vegades perquè és d'allà, però jo era la primera vegada que hi anava, i hi havia un senyor que crec que, si no m'equivoco, era canadenc. Podeu entrar a la web i teniu tots els artistes. I aquest es dedicava a fer instruments de música amb les branques i amb les coses que trobava al bosc. I havia fet com una mena de trompeta d'aquestes, com aquelles que tenen els dels Alps, aquelles trompetes llarguíssimes.
amb canyes i fustes i no sé què coses que havia tret d'allà, i la tocava i feia música amb allò. No és recerca de música, sinó l'important era l'instrument, i va deixar alguns d'aquells instruments en allà. Però sí, però no hem tocat el tema de la música. Hi ha dos temes que crec que ens queda pendent per quan ampliem projectes. Volíem fer una cosa sobre temes d'innovació amb gastronomia, amb menjar, i una altra cosa era... No sé si ho he vist, havia una de les diapositives que he posat parlava d'un lloc que està al Pirineu, ara no me'n recordo com es diu, el que es diu Delicatessen, no, no sé què. Espera, a veure si puc portar-ho a posar. Sí, a Oliana, em sembla que era. A Oliana, no és? Ah. Sí. A veure on està. Aquest, Exquisitarium, aquest ho vaig trobar molt interessant perquè era... Ara com es surt d'aquí? Doncs l'Exquisitarium aquest, ho vaig descobrir, o vam descobrir, bàsicament és una gent que es dedica a fer menjar amb un procés molt sofisticat de congelació per restaurants d'alta gamma, de diverses estrelles Michelin, arreu del territori i fora d'aquí, a França i altres països. Bàsicament són cuines molt complicades de fer, perquè han de fer, no sé, estofats que triguen molt, o cuinats amb la carn o la verdura, que són moltes hores, i que els tenen aquests restaurants a la carta i que no podrien fer-ho en aquell moment perquè trigarien massa. Llavors, aquests els preparen d'una forma supertècnica i els envien. I el valor que té és que tenen producte de molt bona qualitat en el territori. Havíem pensat entrar-hi. I l'altre havíem pensat en temes de música, sí. Serien els dos temes que voldríem ampliar com a exemples de creativitat. Molt bé. Ara no veig cap més pregunta. I continuarà estant als 34, no se'n va ningú. Bueno, hem arribat a 36. Marxadors. Sí, hi ha hagut un parell que havien d'anar a fer el sopar. Bé, doncs de moment, si us sembla, ho deixem aquí. Jo no sé si el president de la societat vol fer alguna intervenció amb àudio o amb vídeo. Em sembla que podria ser amb àudio. I si no és el cas, doncs bé, ho deixaríem aquí. Per tant, agrair-te molt la teva participació, que hagis volgut ser el primer a experimentar aquesta nova modalitat de videoconferències de la Societat Catalana de Geografia. T'he de dir que, com a premi, rebràs una inscripció en el llibre de la societat, d'història de la societat, perquè seràs el primer conferenciant per videoconferència, no? I per tant, doncs, aquest serà el teu premi. I res, a mi m'ha semblat molt, molt suggerent, molt, molt, molt interessant tot el debat. Evidentment, ara quan faci una foto, doncs, pensaré que estic fent geocreativitat i per tant em sentiré encara més important. Jo també soc d'aquests de les fotos. I res, doncs esperem que tot això de la pandèmia doncs passi, que la nova normalitat permeti també de tant en tant alguna conferència presencial a l'antic hospital, a Barcelona, però també podrem anar fent videoconferències d'aquestes, que així hi ha molta gent que també ens pot seguir de més lluny. No? Sí, és una idea. Moltes gràcies a totes les persones que ens han seguit. Espero que també us hagi interessat i agradat, i en tot cas ja sabeu com ens podeu contactar a través de l'email o dels xats o el que sigui. A reveure i fins a la propera.